Es mucho lo que hemos hecho en estos últimos 4 años, 5 casi ya. Hemos avanzado mucho, pero está claro y es evidente que la recuperación no ha llegado a todos los españoles. Muchos de nuestros ciudadanos necesitan encontrar trabajo, muchos de nuestros ciudadanos necesitan que la recuperación económica que se apunta en grandes magnitudes les llegue a ellos personalmente. Y para eso necesitamos un gobierno moderado, un gobierno a favor de la igualdad de todos sus ciudadanos, un gobierno a favor de las personas, un gobierno a favor de la recuperación económica, a favor de la creación de empleo y, por supuesto, a favor de la igualdad de todos los españoles con independencia del territorio en el que se encuentren. Un gobierno a favor de la libre elección de cada uno, que respete las decisiones y que respete y apoye lo que cada uno elija para sí o para sus hijos. Para esto necesitamos un gobierno con una mayoría parlamentaria sólida, un gobierno con un amplio respaldo y, por supuesto, con un proyecto, insisto, moderado y serio, sin grandes inventos y sin grandes cuestiones que no vienen a resolver nada. Necesitamos un gobierno moderado que huya de extremismos y para eso lo que precisamos es el apoyo de todos ustedes, el apoyo de todos los españoles y concretamente se lo pido a ustedes, a los alcoyanos. Necesitamos el apoyo de todos ustedes al Partido Popular para conseguir que esto siga adelante y que lo que se puso en marcha hace 4 años se consolide y llegue a todos. Si vols acabar amb la precarietat i la desigualtat que genera la dreta amb una recuperació justa, si vols dir un sí per la regeneració institucional i política, si vols un sí a un pacte per l'educació, per la ciència, per la cultura i per la lluita contra la violència de gènere, si vols un sí per a reconstruir l'estat del benestar garantint el finançament que es mereixem els valencians i les valencianes, si vols un sí a enfortir el sistema públic de pensions, si vols un sí per a construir una Europa social que protegisca els que volen refugi, que protegisca a aquestes persones que busquen l'Europa social, si combatim la xenofòbia, es combat els nacionalismes excloents i els radicalismes populistes, si vols un sí per una reforma de la Constitució que enfortisca el pacte de convivència, el nostre pacte de convivència, si vols tot això, compartissis el projecte del Partit Socialista al que es concurrim a les properes eleccions i el demanem el vot per a fer-ho possible. Demanem el vot per al Partit Socialista amb humilitat, però amb el convenciment de que tenim el millor candidat a president del govern, Pedro Sánchez, amb un equip amb molta experiència i amb un programa amb una gran solvència, que a més pot afrontar amb realitat i amb eficàcia els reptes que té el país, però sobretot, i el més important, donar resposta i oferir un futur millor per als nostres fills i per a les nostres filles. A la valenciana el vol demanar el vot, però no vol demanar-te el vot perquè sí, vol demanar-te el vot perquè sols així aplicarem polítiques de proximitat, aplicarem polítiques que t'afecten a tu, que li afecten a ella, que li afecten al més desprotegit. Volem fer polítiques que de veres siguin de baix cap amunt. Diuen alguns que en aquest tipus de polítiques ahuyentarem els més poderosos. Jo crec que és el contrari. Els que vulguin invertir en el nostre país tindran cabuda en el nostre estat i tindran cabuda d'una manera més directa i més clara, perquè veuran que som honestos, treballadors i treballem per la gent. Per això el demane de tot cor que vagis amb felicitat, que isques al carrer. És fonamental la teva participació. Hi ha alguns que no els interessa que isques de casa. Hi ha alguns que diuen que per què hi ha altres eleccions. Està clar que no han sabut o alguns no han volgut aprendre la lliçó que ja es van donar el 20D. Per això el 26 de juny pots inclinar la balança en favor de tota la gent. Pensa en el teu alrededor, pensa en els teus fills, pensa en els teus germans, pensa en la teua dona, pensa en els teus amics. Jo crec que des de la valenciana ara és sinònim d'orgull, ara és sinònim de practicar altres tipus de polítiques, ara és sinònim de lleialtat al poble. Per això et demano el vot, per això et demano que votes a la valenciana. El pròxim 26 de juny tenim una cita molt important. Els espanyols, els alicantins, ens juguem molt en aquesta ocasió. Ciudadanos hem estat treballant en els últims 6 mesos. Han sigut els únics que han pogut arribar a acords. Han sigut els únics que han estat treballant en una taula
enjuntant les distintes perspectives des de més partits. El vot útil, que no ens enganyen, només va estar en aquell que siga capaç d'arribar a acords. Les majories absolutes s'han acabat i molts altres ja han demostrat que sabem fer-ho. Per això, en aquesta ocasió, us tornem a demanar la vostra confiança. La confiança per a intentar canviar este país, fer un canvi a millor. És temps d'acords, és temps de canvi.